Bendy havia comès el seu últim assassinat. Havia matat, sense pietat, a Mickey Mouse, el que li havia robat els guants que ara lluïen les seves mans com a mortífers instruments. Era divendres 13 de gener i Bendy havia sortit al carrer després de la inundació de tinta del seu local. Mort de gana havia recorregut el barri sense trobar un sol local obert. Una pizzeria apagava les llums en aquell moment. Bendy es va col·locar al costat de la porta i amb un bon cop de destral va rebentar el cap del propietari del restaurant mentre sortia. La nevera estava plena d'ingredients que van passar a formar part del seu estómac. Estava massa ple per caminar, així que es va estirar a terra a fer la digestió d'aquell àpat suculent i gratuït. Freddy, Foxy i Bonnie estaven quiets, immòbils en el local mirant l'escena. Els tres animatrònics van començar a moure's de manera imperceptible per anar a eliminar aquella malvada competència que s'havia colat en la seva propietat. Bendy va obrir els ulls. Tres estranys éssers estaven aturats al seu voltant amb cara de pocs amics. Amb una velocitat pròpia de la tinta d'un escriptor de best-seller, Bendy va sortir per la porta perseguit pels animatrònics que ja no dissimulaven els seus moviments. La carrera els va portar a un llac, un camí sense sortida, cap dels quatre sabia nedar. Jason, cobert amb una màscara com feia des del 1980, va sortir a trobar-los. Estava realment content amb la visita. Era difícil vigilar el llac i fer la feina bruta. El 2010 es va haver de desfer de manos tijeras Freddy Krueger i el 2015 del fantasma amb boca caiguda de Scream. Només li faltaven aquells 4 ninos projectes de terror per poder continuar en el top 10 d'aquells personatges. No li agradava la competència. Bé, i aquí s'acaba el conte de terror. Sergi, espero que t'hagi agradat. La màscara era per impressionar una mica perquè no sabíem massa si això faria molta por. Ja està. Espero que us hagi agradat. Aquesta és la meva primera relat de cocreació. Sergi, espero que hagis gaudit. Ja ho sabeu, si voleu que faci algun relat amb alguna frase, amb alguna història, amb algun dibuix, amb alguna foto, amb el que vulgueu m'ho poseu als comentaris, sisplau. I si us ha agradat, doneu-li el like. Si no esteu subscrits, subscriviu-vos i doneu-li a la campaneta per tal de poder rebre les bonificacions. I espero que tingueu un molt bon dilluns, petons!